Colmar és una petita ciutat d'Alsàcia, amb carrers empedrats i cases de fusta. És bonica per visitar tot l'any, però per Nadal llueix encara més sent un dels millors destins per visitar en aquesta època de l'any. De fet, el 2018 va rebre el segon premi al millor mercat de Nadal d'Europa i el primer premi a la millor il·luminació. Aquest vídeo només és una petita mostra del mercat de l'any 2023, però millor que hi aneu en persona. Estic segur que us agradarà molt.